Hola. Benvinguts a la segona càpsula. Seguirem parlant de l'adult. Sabem qui és l'adult, sabem què caracteritza les etapes de la vida de la persona adulta, sabem com fer per promoure la salut i millorar la salut de les persones adultes, però també sabem que aquesta salut sovint es veu amenaçada. Quins són els riscos als quals ha de fer front, eh, els riscos per la salut als quals ha de fer front la persona adulta? Uh, bé, abans de contestar aquesta pregunta hem de pensar en qui és la persona adulta, en qui era, que ja ho sabem. No? Sabem que el treball satisfactori i poder fer front a les responsabilitats familiars són dos eixos al voltant dels quals giren les prioritats de la vida de la persona adulta. Ara bé, l'adult no ho té fàcil. Sovint ha de triar entre fer front a aquestes dues prioritats o cuidar-se. I per què? passa això? Per què l'adult ha de triar i no ho pot fer tot? Bé, eh, la manera en com ens toca viure avui en dia ens sotmet, ens fa fer front a unes circumstàncies com ara l'atur, la incertesa, canvis vitals en moments en què no estaven previstos, com ara la jubilació anticipada. Deia que la manera de viure ens fa fer front a unes circumstàncies que eh, que s'imposen i que ho omplen tot i que moltes vegades fan que aquest equilibri entre les prioritats de la vida de la persona adulta i les tensions, les exigències de la vida de la persona adulta, doncs, deia, aquests, eh, aquestes circumstàncies fan que l'equilibri trontolli i que la persona es decanti, eh, sobretot pel costat de les responsabilitats, i descuidi, en certa manera, l'aspecte de tenir cura de la persona que és. Això és encara més greu si pensem en les dones. Encara ara les dones assumeixen majoritàriament les responsabilitats de, eh, del, eh, del cuidado, de l'organització, de la vida domèstica i del cuidado de les persones eh, de les quals eh, eh, les persones que estan al seu càrrec. Eh, les dones, sovint, per aquesta exigència, es veuen obligades a fer dobles jornades. Han de sortir a treballar fora de casa i quan acaben d'aquest treball fora de casa arriben i fan una segona jornada, aquesta segona jornada dedicada a organitzar la vida domèstica i la cura dels que formen la llar perquè se sap eh, que el gènere i la classe social són poderosos determinants dels estils de vida relacionats amb la salut. I eh, en aquest sentit, el sexe, la condició social, la condició econòmica, fan que les persones es desenvolupin en entorns culturals que promouen, que promocionen uns determinats valors i enfrenen d'altres. I fan també que les persones es desenvolupin en uns entorns socials, econòmics, i culturals en què no tothom té les mateixes oportunitats i les dones en aquest sentit s'enduen la pitjor part globalment aquesta pugna entre les prioritats de les persones adultes i les exigències de la vida actual, com es resol? Quin és globalment el resultat d'aquesta pugna entre contraris? Bé, el resultat és que eh, Uh, tenim poc temps per i tenim i ens prenem poc temps per tenir cura de la nostra salut. I ho fem així perquè eh uh, tenim poc temps per descansar i per gaudir del temps lliure perquè ens ocupen jornades laborals que no s'acaben mai. Eh uh, eh uh, ens cuidem malament o tenim una mala qualitat de vida perquè estem treballant en entorns, en entorns eh, que generen molta pressió, molt estrès, estem treballant en entorns que no permeten que l'adult faci front a les seves dues prioritats de manera simultània, que són la vida laboral, les responsabilitats laborals, eh, i no només responsabilitats, sinó l'autoestima i el reconeixement que un obté de, de treballar. Eh? Doncs eh, no es pot fer front a aquestes dues prioritats, la vida laboral i el tenir cura i el gaudir de la vida familiar. Tot plegat acaba desembocant en hàbits i estils de vida molt poc saludables, com ara el sedentarisme, com ara dietes eh, eh, desequilibrades amb una gran presència d'aliments precuinats, com ara la generació d'hàbits tòxics. Quina és la resposta de les persones en aquestes condicions de vida? Bé, la resposta és personal, és individual. Ara bé, aquestes respostes individuals s'han pogut agrupar en patrons de resposta eh, que més o menys reuneixen unes determinades característiques. Com respon la persona amb aquestes pressions? Com respon la salut amb aquestes pressions? Doncs la salut respon amb mala salut. I les persones que estan sotmeses a aquestes condicions de vida acaben desenvolupant patiments, com ara patiments molt, molt del nostre temps, eh? com ara l'estrès emocional i mental, l'ansietat, la depressió, conflictes familiars, eh, l'obesitat, alcoholisme, tabaquisme i tota mena de malalties relacionades amb mals hàbits i estils de vida així les coses com a infermeres. Com podrem entrar en la vida d'aquestes persones adultes per ajudar-les a gestionar aquestes condicions de vida tan limitants, a vegades opressives? Com podrem fer-ho? Com podrem fer que el poder que totes les persones tenen per tenir cura d'ells mateixos i de les persones de les quals s'han de fer càrrec, com podem fer perquè aquest poder emergeixi i sigui ben utilitzat? Bé, per respondre a aquesta pregunta hem de tornar a pensar en la persona adulta acceptem, perquè ho sabem, que les persones adultes tenen interessos i tenen prioritats i que són persones autònomes i que volen, que, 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 eh, que volen prendre decisions sobre les seves pròpies vides. I eh, sabent això, també hem d'acceptar que nosaltres com a infermera només podem entrar en aquests mons si respectem el món d'aquesta persona, el món de la persona adulta i tenim un profund respecte pel que aquesta persona adulta és com a persona. Fins aquí aquesta segona càpsula. Moltes gràcies.